Este que mirar, ni a tocar la seva. Que no toquis, perquè si és una... Igual la valora. Que bé, hola. Presento la Marta Pérez i Sierra, el Joan, el seu company, el Rafael, que seran els que llegiran i presentaran el llibre, l'Anna també recitarà o llegirà algun poema, i bueno, i estem aquí per començar aquesta audició, o no sé com dir-ho, la vernissatge poètic. Ja està. Vinga, doncs, tu mateixa. Aquestes il·lustracions s'inspiren en el meu primer llibre de poesies que es diu Sexe Mòbil Singular, SMS, que és un llibre de poemes que jo vaig escriure al mòbil. Són poemes, evidentment, curtets, de 160 caràcters. Fa vides que t'espero. Quan estiguis entre els meus braços recordaràs. Vinc als teus somnis, aviat al teu cos. A la teva ànima ja hi soc. Sí, zel. Zel. Mossegues les meves natges, fluixet com si se't perdés un sospir, les teves dents, papallones blanques, voleiant sobre l'arc que tens, malucs en cel, trets en la pell. Abans de l'adeu. L'adeu ressona com un tro, m'has fet fora. La pluja plora solitud, és la nit fosca sense somriures. Demà farà un dia preciós, però hi haurà vidres entre les flors. Calabreu. A la bellesa del mar oferirem el seu amor. En una calabreu ell la va prendre. Ella fou dona, fou alba, fou garbí. Ell penetra el límit marítim, cel. Molt bé. Si m'adormo, desperta'm a petons entre les cuixes i després puja fins als mugrons. Despertaré a poc. Amb mandra t'abraçaré, plaer per plaer. Molt bé. Has fet un falaix? Carai. Núvols, llençols blancs, blancs de fil de cotó de cosits, enyora de tu, rebregats per les paraules teves. Semblen núvols d'estiu, abraçats al meu cos nu, calor, vine i plou. Es diu Soledat. Si jo fos la nit, et faria un mallot d'estrelles per despullar-te després i posar-te en una nit, només meva. Una nit sense sexe, però meva. Estirada en el llit, imagino que et llepo el sexe, i quan jo vull em penetres. L'orgasme s'apropa. Tu me'l detures amb els ulls i em llepes tota. Sirena. Sóc una sirena que la tempesta ha llançat a l'arena. No respiro. Arribes tu, em petoneges i em tornes al mar. El meu mar. Ara també teu.